Ara toca presentar tres experiències més, tal com vam fer ahir. Avui en presentem unes altres. Començarem amb els tallers de primavera, tallers lúdics de primavera, que ens presenta la Teresa Tort del CNL de l'Alt Penedès i el Garraf. Presenta una proposta de tallers pensats per donar continuïtat a la promoció de la campanya I tu jugues, més enllà de l'època de Nadal, que és quan tots hi treballem. Doncs, a veure, què més podem fer? Endavant, Teresa. Bon dia. Us vinc a parlar dels tallers de primavera a proposta de la comissió, tècnica del nostre centre i gràcies a l'acceptació de la comissió organitzadora de les jornades. I soc conscient que és una mica atrevit venir a presentar una experiència sobre un programa que fa 4 anys i mig que treballa tothom. Per tant, intentaré fer un esforç de posar en relleu algunes reflexions que puguin tenir alguna utilitat. Per a mi, el sol fet d'haver fet aquest exercici de recapitulació ja ha estat interessant i espero que per a algú més pugui també tenir interès. El primer que faré serà parlar una mica de la cronologia de les actuacions locals, tant si han estat a nivell de centre com si han estat només a nivell de Vilanova i la Geltrú, des del 2014 fins al 2017. El 2014, a finals del 2014, ja teníem creada la xarxa d'establiments de botigues adherides a la campanya I tu jugues en català al nostre centre i a partir d'aquell moment ens vam plantejar de fer actuacions complementàries a les actuacions que es plantejaven des de serveis centrals. Per emmarcar una mica aquestes actuacions us diré que al nostre centre hi ha 17 botigues de joguines i que ara mateix n'hi ha 5 a Vilanova, n'hi havia hagut 6 però es va jubilar un senyor. A la tardor del 2014 vam fer un tast d'escrable a la fira de novembre en un espai que hi havia reservat per activitats lúdiques. Ens van venir 3 dels membres més actius de la Federació Internacional d'Escrable i les botigues de joguines van donar premis per als guanyadors a la petita lliga que vam fer. A finals d'aquell any vam pensar que podíem fer un concurs en línia, li vam posar Juga-hi i eren preguntes sobre noms de jocs populars i van participar 71 alumnes, bàsicament eren alumnes de tot el centre i era una activitat general. La primavera següent, en aquest concurs hi havia un premi que era una capsa de jocs tradicionals i com que això era un premi petit, vam pensar que podíem fer un premi més aviat simbòlic, que era que la persona que guanyés el concurs ens escrivís la seva autobiografia lúdica i que nosaltres la publicaríem al nostre web i en faríem difusió a les xarxes socials, i ho vam fer així, i resulta que això li va fer molta gràcia a aquesta persona. I aleshores, a la primavera següent, ens vam adonar que a partir d'aquesta experiència podíem aprofitar per muntar un concurs d'autobiografies lúdiques i el vam muntar amb els alumnes dels cursos, vam utilitzar uns materials pedagògics adequats a cada nivell i van participar els alumnes de Sant Sadurní, de Vilafranca, de Ribes i de Vilanova. Aquell mateix hivern, la campanya de Nadal, vam tornar a fer un altre concurs en línia que es deia de dites juganeres perquè era l'any Amades. Va ser una activitat de centre, també hi van participar 54 participants i també demanàvem que els alumnes ens enviessin fotos jugant i aquesta participació va ser una mica més baixa. Hi va haver pocs alumnes que ens enviessin fotografies per difondre al Facebook i al Twitter. A la primavera següent ens vam plantejar de tornar a fer una activitat en què participessin més directament les botigues, com havia passat amb el concurs d'autobiografies lúdiques, que no us ho he dit, però les botigues feien de jurat de les autobiografies lúdiques i donaven un premi. I aleshores vam pensar de fer aquests tallers de primavera i eren 4 tallers i ho vam fer només a Vilanova. Després us explicaré una mica en què consistien més al detall. I a partir d'una de les activitats, que era llegir embarbussaments, vam fer uns lots, que és el que surt a la fotografia, i per Nadal vam deixar aquests lots als taulells de les botigues perquè els clients poguessin llegir embarbussaments i ells també van sortejar un joc.
I a la primavera d'aquest any hem tornat a fer la segona edició del concurs d'autobiografies lúdiques, a què jugaves quan eres petit, amb les botigues de Vilanova. Això és una mica el panorama del que hem fet del 2014 al 2017, i ara us explicaré una mica més en detall què són els tallers de primavera, qui, amb qui els hem organitzat i quin resultat han tingut. El primer taller que vam fer va ser un intercanvi de contes i rondalles populars, el vam fer a l'Abacus, i va participar una autora local que havia rebut el Premi Cavallfort 2015, i l'Abacus va aconseguir que Cavallfort regalés els dos exemplars de la revista on havien publicat els contes de la Teresa Guiluz a tots els assistents al taller, i a part d'ella també hi van intervenir dues persones més que van contar dues rondalles. Una era una alumna dels nostres cursos, i una altra persona era un voluntari del Senegal, del programa d'acolliment municipal. I la botiga va preparar l'espai, va fer-ne difusió entre els seus clients, i bé, sintèticament seria aquesta l'actuació. Això va ser la primera setmana de maig. La segona setmana de maig vam fer un taller de jocs de taula tradicionals en una botiga que es diu Chacón Joguines. Aquesta activitat anava adreçada bàsicament als nens de l'esplai de Creu Roja. Vam preparar aquesta activitat directament amb les monitores que havien d'acompanyar els nens. Ja sospitàvem que no sabíem si vindrien elles o no al final. Al final no van venir les persones amb qui vam parlar, i només en va venir una que era diferent, i hi havia un voluntari ocasional per fer aquesta activitat, que era el meu fill. Us ho explico perquè a vegades prepares molt les coses i acaben sortint d'una altra manera, però l'activitat va funcionar bé, la botiga va preparar l'espai, també va donar un joc a l'entitat per haver-hi participat, i bé. La tercera setmana vam fer una gincama lingüística, l'Imaginarium. La gincama consistia en quatre proves. Una era resoldre els jeroglífics de l'endivínala, que en aquell moment estàvem fent en diferents botigues de la ciutat. I una altra era fer un dòmino de paraules, una altra de combinar lletres i una de llegir embarbussaments, que és el que us he dit abans. Vam organitzar l'activitat amb la responsable de la botiga, ens vam partir la feina, ella va demanar el permís a l'Ajuntament per fer aquesta instal·lació al carrer, és un lloc molt cèntric. I a tots els que van participar en aquesta gincama els van obsequiar amb un premi. I l'últim taller va ser el taller d'escacs, a l'Abacus una altra vegada, perquè una de les botigues no li anava bé per qüestions d'espai de participar-hi. I per fer aquest taller ens van posar en contacte amb la secció d'escacs de la Societat Gran Penya, van venir els monitors d'aquesta entitat, van portar el material, i el regal a tots els assistents va ser un val per fer una classe d'escacs com a activitat extraescolar en aquesta mateixa entitat. L'Abacus va tornar a preparar l'espai i em va fer molta difusió també entre els seus clients. Per posar una mica en relleu els aspectes positius d'aquestes quatre activitats que us he explicat molt ràpidament, el primer element positiu seria que és un treball en xarxa que implica la xarxa d'espais per la llengua en què participem, el Servei de Català, l'àrea de convivència de l'Ajuntament, l'Escola d'Adults i Creu Roja, i una entitat que es diu La Frontissa. Evidentment vam preparar-ho amb les botigues de joguines i va participar la Societat Gran Penya, que no forma part d'aquesta xarxa, i voluntaris ocasionals com els narradors dels contes o l'autora local. També vam fer molta difusió, a part dels cartells en paper, vam fer molta difusió en l'entorn digital. Vam arribar a fer entre apunts i notícies fins a 6 entrades al nostre web, va aparèixer el Facebook. Tenim dos comptes de Twitter, el Twitter que tenim per a l'àmbit socioeconòmic, vam arribar a fer 26 tuits, i això va generar després també rèpliques al web de l'Ajuntament, fins i tot vam sortir al web de l'Abacus, a butlletins electrònics diversos, i per tant d'això en vam poder treure també bastanta difusió digital. Aquí us havia posat un parell de tuits del Portes Obertes perquè veieu que tenia gràcia, perquè sortien fotografies dels participants en les activitats. I l'última part que us volia presentar és la dels resultats. Us parlaré de resultats quantitatius. En aquestes activitats hi van participar 57 nens i 31 adults acompanyants. Numèricament no és una participació molt gran, però pensem que el valor que té
aquesta participació és que són usuaris que no són usuals del Servei Local de Català. Nosaltres fem moltes activitats en què impliquem els alumnes, però aquests eren els usuaris de les botigues i, per tant, poder arribar en aquests usuaris doncs, havia de ser per aquesta via, no? Amb la complicitat de les botigues. A tots els pares acompanyants els vam difondre el full de difusió volander de l'app de Jocs en Català, per exemple. Pel que fa als beneficis qualitatius, quan t'hi poses a pensar, penses que potser són percepcions subjectives, però n'hem posat tres, que serien la visibilitat de la campanya, el prestigi del centre i la complicitat amb els organitzadors. I de fet, hi ha aquestes percepcions o aquests beneficis qualitatius, pensem que es fonamenten en fets concrets. La visibilitat seria tota la difusió que hi va haver en els altres entorns, en la xarxa, els entorns digitals de l'Ajuntament i d'altres agents. El prestigi del centre queda recollit en els comentaris que ens feien els pares, que alguns s'estranyaven, vosaltres us dediqueu a fer aquestes coses. I fins i tot en els comentaris que ens van fer després les botigues en un petit qüestionari que els vam repartir. I la complicitat amb els organitzadors es demostra també en el compliment dels compromisos concrets que has pactat amb ells i en el fet que ens responen positivament cada vegada que els anem a proposar una activitat nova. En resum, voldríem destacar que la impressió que tenim és que com més col·laboració puguem teixir sobre el terreny, més impacte tindran campanyes com, per exemple, l'I tu jugues. Moltes gràcies per la vostra atenció i bon estiu. La Dolors Figueres, del CNL de Girona, ens farà la presentació de les aules multigrau. Aquesta experiència és un pilotatge d'una forma d'organització d'una aula amb dos graus diferents d'aprenentatge. Aquí la Dolors ens explicarà la metodologia, com organitzen una classe, els continguts, els plans de treball. Sobretot, que quedi molt clar que tota l'experiència l'estan duent a terme ara i és un pilotatge. D'acord? Estem veient si resulta o no, ho estem fent conjuntament amb el CNL de Girona i des de Serveis Centrals. Endavant. Hola, bon dia. D'entrada dir-vos que imposeu molt, que la veritat és que em feu molta enveja i preferiria ser aquí baix. Però bé, vam fer un sorteig, nosaltres som tres, i vam fer un sorteig i em va tocar. Compteu-la, soc afortunadíssima de ser aquí, però bé. I com heu vist, el meu PowerPoint té vida pròpia, perquè li hem fet allò de programar-lo, per tant, ara l'he parat perquè em deixi xerrar i ara començarem tots dos, intentarem anar tots dos alhora. A veure si tenim sort i tot funciona. Vinga. Com bé ha dit l'Alba, aquest projecte que és experimental l'hem realitzat a tres oficines de català. Bé, no l'hem realitzat a tres, l'hem realitzat a més, però jo parlo en nom de tres oficines de català del Centre de Normalització Lingüística de Girona, que seria la Bisbal, Palafrugell i Olot, que som les tres persones doncs, que d'entrada hem fet la prova pilot. Què és el multigrau? Com veieu gràficament a la pantalla, el multigrau és un 2x1. Per què és un 2x1? Doncs perquè consisteix a oferir dos nivells correlatius d'aprenentatge en una sola aula, amb un sol professor, en un horari i en fase... No, en fase experimental no. I que està en fase experimental, com ha dit ella, és perquè és una prova i està mirant a veure com funciona. Per què fem això? O per què hem fet això? Doncs perquè ens trobem a les comarques gironines i suposo que a molts altres llocs també deu passar que ens costa arribar al mínim d'alumnes exigit per poder tirar endavant determinats nivells. Llavors, ens falten alumnes i ens queden els cursos reduïts i no podem oferir i també la mobilitat entre les diferents poblacions doncs és difícil perquè el transport públic és bastant deficitari i no tothom té cotxe per anar d'un lloc a l'altre. Per tant, els cursos multigraus poden ser una solució per a aquesta situació, per no perdre alumnes, per donar continuïtat als grups, però sempre tenint en compte que és com a últim recurs, després d'haver esgotat totes les vies, d'haver fet difusió, d'haver perseguit els alumnes, buscar-los sota les pedres, fer les trucades, tot allò que fem, per a veure si els trobem i podem arribar a tots els usuaris.
Com se'ns va acudir aquesta idea? És el que apareixerà ara a la diapositiva següent. És un tema recurrent en les nostres reunions de professorat. Només en tinc 7, només en tinc 8, ai que no puc fer el curs. Vam intentar trobar diferents solucions, vam provar cursos anuals, altres estratègies, i al final vam decidir mirallar-nos en el funcionament de les escoles rurals. I vam demanar assessorament amb un expert, amb un especialista que ens va venir a explicar com funcionava, per buscar-hi una solució, per intentar trobar una manera per poder continuar oferint els cursos. Aquí en aquest mapa veieu les diferents poblacions en què s'han ofert de moment aquests cursos. Ara apareixeran els graus en què ho hem experimentat, i veureu doncs que d'aquesta manera hem pogut mantenir 106 alumnes en un curs que d'altra manera hauríem perdut i que no hauríem pogut continuar amb el seu aprenentatge perquè no tenien el nivell que necessitaven en la nostra oferta. Els materials didàctics que hem utilitzat doncs són els mateixos que si féssim un curs normal. En aquest cas ja ho veieu, els que teniu aquí en pantalla. Però els hem adaptat a les necessitats de la situació, i també és veritat que hem hagut de preparar molt de material complementari que tothom treballa molt, però per poder compaginar els dos grups, per poder treballar simultàniament. Per facilitar la feina tant nostra com dels alumnes, hem fet uns plans de treball adaptats al llibre de text que donem al principi de cada unitat als alumnes. Així ells saben en cada moment on són i on van i què han de fer després. I intentem que tinguin la mateixa durada un tema d'un grup i de l'altre perquè vagin simultàniament, perquè si a més van a deshora, ens hi podem fer mal nosaltres com a professors. Us expliquem com organitzem una classe, com ens organitzem. Mireu, la fotografia primera és la clau per nosaltres. Tenim una llibreta rudimentària en època de tota la tecnologia, però amb una llibreta partida per la meitat posem què fem amb un i què fem amb l'altre per poder veure com simultàniament treballaràs amb un grup i l'altre. Mentre un treballarà autònomament, l'altre treballarà amb el professor i després has de poder-ho canviar. Començaríem la classe fent una activitat d'escalfament, igual que podeu fer qualsevol altre grup. Intentem que sigui igual per als dos grups, perquè així creem cohesió entre els alumnes de tots dos. Som una família, però som cosins, no germans. Les activitats autocorrectives es poden fer de forma individual, a l'aula, fora de l'aula. Fem servir molt el treball en grup, treball per parelles, i evidentment el professor és més indispensable que mai. Segurament us preguntareu com és que, o sigui, el més complicat és explicar nou contingut. Doncs això ho solucionem de les tres maneres que veieu en aquesta imatge, doncs amb les explicacions del professor, com sempre, però també podem utilitzar altres tècniques, com seria la lectura compartida, allò de llegiu-vos a vosaltres primer, parleu-vos-en i si teniu dubtes, ara vingui-us els resolc, el sistema del grup d'experts, etc. Per això tot això, què necessitem? Sortirà, no patiu. Necessitem una aula que si pot ser ens permeti separar físicament. No cal que siguin molt lluny, però sí que ells sàpiguen jo soc d'aquesta banda i jo soc d'aquesta. Ens convé que el professor tingui el material completament separat i molt ordenat, i després podem tenir altres coses complementàries, com per exemple una pissarra petita, perquè puguis traginar d'una taula a l'altra i no hagis de dependre de la pissarra gran i distreure tothom. Les activitats d'avaluació són més o menys igual que les fem amb els altres cursos, són les mateixes activitats d'avaluació, i a l'hora d'exposar, per exemple, una expressió oral, doncs tens més públic i pots fer-lo interactuar d'alguna manera. És qüestió d'intentar aprofitar la situació en què ens trobem. Exercicis avaluadors individuals, bé, pel que fa a l'avaluació, res més. I hem trobat punts forts perquè som molt optimistes i hem volgut trobar-hi punts forts a nivell organitzatiu, com ja hem dit. Permet mantenir un nombre d'alumnes, permet fer un curs que no es podria fer d'altra manera, i això afavoreix la progressió d'un aprenentatge que quedaria estroncat per aquelles persones. Si no es poden desplaçar, si no hi ha el curs del seu nivell, ens quedarien allà parats i potser un any, un altre any, un altre any. Llavors, d'aquesta manera, donem sortida a aquests alumnes i poden continuar estudiant. Pel que fa a l'àmbit més pedagògic,
que hem trobat de punt fort? Que fomenta l'autonomia, perquè no depenen tant de nosaltres, cohesiona el grup, perquè esclar, un s'ha d'ajudar a l'altre, sempre n'hi ha un que en sap més, fa com més de guia, s'ajuden entre ells, permet plantejar temes conjunts, podem fer activitats conjuntes i afavoreix l'expressió oral. Sí o sí han de parlar entre ells. I per tant, això també fa que això es reforci. Evidentment, també hi ha punts febles. Primer és que cal vendre el producte. Hem d'estar convençuts perquè la gent d'entrada, esclar, se'n sorprèn. Hem de lluitar contra les seves reticències. Pot ser difícil per alumnes amb un nivell d'estudi baix, persones que s'han alfabetitzat aquí, per exemple, això els costa més perquè l'autonomia és més coixa, poden sentir-se menys atesos, els sorolls, les interferències, ritme de treball desigual. Però el professor, uns punts febles, més estrès, no us hem pas d'enganyar. Imagineu-vos, cervell dividit, atenció dividida i doble de feina, és així. Hem d'estar convençuts, mostrar-nos convençuts, fer creure que ho veiem bé i cal ser molt ordenat, com ja hem dit en la diapositiva anterior, perquè si no perdem els papers de manera literal i de manera metafòrica també. La preparació de les classes requereix el doble de temps, això ja està contemplat a la fitxa horària, perquè hem de coordinar els dos grups, no només preparar dos materials, sinó coordinar-ho. Casar-ho, que en diem nosaltres, casar una activitat amb l'altra. Aquests fan això, aquests fan allò altre. Necessitem més material complementari que ens l'hem anat preparant i, per tant, més fotocòpies. Per tant, és un punt feble. I com a conclusions, doncs dir-vos que nosaltres, com ja he insistit, ho veiem com una solució a un problema, que hem comprovat amb els cursos que hem fet fins ara que l'assoliment és equiparable amb un curs normal, o sigui, ni suspenen ni aproven més o menys arribem allà mateix, i que és compatible amb complir els programes encara que sigui amb més patiment per part del professor. I ara en l'última diapositiva veureu comentaris que han pogut fer els alumnes, positius, no tan positius, n'hem posat més de positius, perquè clar, que la classe és més alegre, que aprens dels dos grups, que han pogut fer el curs d'aquesta manera, que els agrada treballar en grup. També n'hi ha que et diu, a mi el soroll de l'altre em desconcentra, i és cert, a nosaltres també, no? Sentir que enronen allà mentre tu estàs fent una cosa, però un de molt optimista va dir, va bé per entrenar la concentració. Doncs apa-la, quedem-nos amb aquesta idea. Gràcies per la vostra atenció. Aquí teniu... Us presento. Tenim ara la Mercè Coma del CNL de Barcelona i l'Eugènia Garijo del CNL del Vallès Oriental, que ens presentaran un decàleg per treballar la gramàtica cognitiva a l'aula. Elles venen com a representants del seminari de gramàtica que hi ha al Consorci. A veure si aconsegueixen el seu objectiu, que crec que és engrescar altres TNL d'ensenyament a crear activitats en els criteris de la gramàtica cognitiva. Endavant. D'acord. Hola, bon dia. Primer, deixeu-me dir que aquesta presentació que fem ara ha estat elaborada per tots els membres que formen part del seminari de gramàtica cognitiva. La presentació tindrà dues parts. Per una banda, presentarem què és la gramàtica cognitiva, per situar-nos, i una segona part que farà la Mercè, que és el decàleg, que és donar les pautes perquè puguem fer activitats a l'aula seguint el patró de la gramàtica cognitiva. Aquest seminari va començar sent un seminari només de gramàtica, però vam voler ser una mica més atrevides i vam anar derivant cap a la gramàtica cognitiva, que no és que sigui un enfocament nou, però sí que és veritat que obre noves portes i també exigències, també, però pensem que també pot ser més productiu. Durant el temps que formem part del seminari hem fet activitats, però aquestes activitats estan en fase de reelaboració, perquè a partir d'una sessió que vam fer amb la Lourdes Miquel ens ha donat unes pautes per acabar-les d'elaborar i esperem que puguem compartir amb vosaltres aquestes activitats. És possible que si heu fet formació amb la Lourdes Miquel, moltes de les informacions que direm ja les sabeu, per tant servirà de recordatori, i per la resta doncs, serà informació nova o en part, no totalment. Comencem, doncs. Què és la gramàtica cognitiva?
És un camp d'estudi dins la lingüística cognitiva que considera que el llenguatge és una habilitat mental. És experiencial, és a dir, que s'entén dins la pràctica. És a dir, la llengua s'entén com a pràctica i aprenent a través de la pràctica. És representacional, és a dir, la llengua serveix per expressar un concepte, una noció. I, finalment, la llengua serveix per comunicar la realitat, però la realitat des del punt de vista d'una persona, subjectivament. Això què vol dir? Aviam, quan vam començar a treballar amb la gramàtica cognitiva ens vam adonar que també aquest enfocament no és totalment nou, i això és una sort, no? Perquè si cada vegada que surt un nou enfocament, de començar de zero, doncs sempre hem d'anar començant. No? I el que hem vist és que, a vegades o sovint, el professor també és cognitiu. Quan és cognitiu? Doncs aquí ho diu. És la gramàtica que molts professors apliquem a classe quan provem de trobar una lògica a allò que signifiquen les formes lingüístiques que va més enllà de la pura explicació formalista de les regles descriptives i del llenguatge. Concanteu una mica. Quan podem ser a l'aula cognitius? Sense tenir l'etiqueta. Són cognitius, per exemple, quan volem explicar un verb i el dibuixem a la pissarra. Quan volem expressar el valor d'una preposició, per exemple, la preposició A, i fem una fletxa a la pissarra dient direcció. O quan volem explicar el verb anar i venir amb dibuixos o amb accions. Anar, vens... Això és ser cognitiu, perquè estem explicant la lògica del sistema i anem al concepte, sempre dins un context comunicatiu. Això no ho oblidem. Ai, m'he deixat... També som cognitius quan fem reflexionar a l'aula. És a dir, per exemple, aquí hi ha una imatge. La gramàtica cognitiva aconsella treballar la llengua a través de la imatge. Aquí tenim una situació que treballa el què i el qui, i el que es veu és que el què utilitzem quan volem, no sabem què comprem, estem parlant en marc general, i quan volem escollir quin dels objectes volem, ja passem a quin o quina. També reflexionar sobre la llengua també pot ser reflexionar sobre la pròpia llengua. L'alumne, veient aquest esquema, també pot pensar que amb la seva llengua, per exemple, el què o el qui és diferent, es distribueix de manera diferent. La reflexió és sobre la que aprens i sobre la que ja tens. Això és important. També som cognitius quan corregim errors dels alumnes i els fem reflexionar sobre què volem dir i què han dit. És a dir, la forma és correcta o no, o és adequada segons el que volem transmetre. Si el que volem transmetre no se diu, la forma s'ha de canviar. Aquí veieu que l'alumne utilitza un mosca. No? Se li ha de dir que la paraula mosca és femenina i que per molt bona vista que tingui, la paraula mosca és una mosca. És arbitrari. Finalment, ja hem vist que som una mica cognitius, que segurament a l'aula hem utilitzat tot aquest tipus d'estratègies, però ara volem ser totalment cognitius i, per tant, hem de saber de què hem de ser conscients. Aquí diu, hem de passar de l'objectivisme a l'experiencialisme. La llengua representa la realitat tal com el subjecte la percep i vol que la percebi l'oient. La mateixa realitat es pot contemplar des de diferents perspectives. Què vol dir això? Que la llengua no és igual a realitat. La llengua depèn de la percepció del subjecte. Aquí veiem que hi ha un got, no sé si es veu, que s'ha trencat. El got s'ha trencat, miris com tu miris. Però si dius el trenca, hi ha un subjecte que fa l'acció. En canvi, es trenca, ja pot ser el subjecte, però no ens interessa en aquest moment dir qui el trenca. Per tant, el pronom focalitza l'atenció sobre la realitat, que sempre és subjectiva i depèn del parlant. També, si volem ser cognitius, hem de passar de la forma al significat. La gramàtica cognitiva defensa la vinculació estreta entre la forma i el significat. Tota forma té un significat concret. Hi ha una relació simbòlica. És a dir, per exemple, aquí tant de bo que acabi en taules la partida, que la vida fos més innocent, un joc de nens. En aquest cas, tots dos són temps del subjuntiu, expressen desig, però el primer cas acabi. El fet que sigui present de subjuntiu i no pas imperfet vol dir que la realitat és més versemblant, que és més possible. El fos és com diem, ja veurem. Per tant, ens movem al subjuntiu, però un temps o l'altre tria la visió. Finalment, hem de passar de la norma a l'ús. Això vol dir que la gramàtica real viu en la ment de les persones que l'utilitzen. Això és molt important, perquè vol dir que la gramàtica la tenim aquí. Per tant, si la tenim aquí, vol dir que tenim molt potencial. I el que hem de fer és fer conscient a l'alumne de quins mecanismes ha de fer servir per transmetre la seva visió del món o la seva realitat. I finalment,
quins beneficis té la gramàtica cognitiva a l'aula. En principi, doncs, com ens movem dins la lògica, expliquem el per què. Saber el per què sempre és més productiu. Un cop l'alumne entén per què serveix aquella forma, la pot anar repetint. També satisfacció intel·lectual del professor. Què vol dir? Que l'aula es crea un espai, una vinculació entre significat i forma, i pot ser molt creativa, es pot anar creant diferents vinculacions. I finalment, hi ha més rendiment pedagògic i de l'esforç d'entre les parts. Bon dia, doncs ara que l'Eugènia ja ens ha situat en el marc teòric de la gramàtica cognitiva, doncs entrarem a comentar aquests punts del decàleg. Alguns punts fan referència a aspectes més teòrics de la instrucció gramatical i altres fan referència al plantejament d'activitats o al tractament de l'error o com hem d'entendre l'aula. Ahir parlàvem de mirades noves i per la gent del seminari entrar en la gramàtica cognitiva significa una mirada nova, no? I és una feina complexa. Ja ho veureu, no només entrar en el marc teòric, sinó també doncs, a l'hora de dissenyar les activitats. Però al mateix temps és apassionant. Jo repetiré alguna de les coses que ha dit l'Eugènia, perquè teoria i pràctica van molt, molt lligades. El punt 1, que seria aquest, cal treballar només una cosa cada vegada i no introduir elements gramaticals nous, vol dir que hem de donar la informació necessària en cada activitat perquè l'alumne processi el significat d'aquella forma que nosaltres volem treballar i no desviï l'atenció cap a elements gramaticals nous. I aquí també podríem pensar que a vegades fem exercicis excessivament fàcils i facilitem massa la comprensió. Això tampoc seria adequat. El segon punt, cal explicar el valor primari de les formes. Això és bàsic. Es considera que les formes, ella parlava dels significats, no? Tenen un valor primari, un valor que es considera prototípic o bàsic, el més productiu. Quan pensem en el present d'indicatiu, ens ve al cap doncs això, no? Acció inacabada en el moment actual, el valor repetitiu o un fet puntual. Però després, a mesura que l'alumne es va exposant a contextos lingüístics, doncs es van introduint els valors secundaris, altres valors que té el present. I això tindria a veure amb la seqüenciació dels continguts al llarg de l'aprenentatge. Aquí hi ha l'exemple de Navava versus anabat, ja sabem, no?, quin valor té l'imperfet indicatiu, un valor aspectual, l'acció inacabada en aquell moment, versus anabat. Això també implica un domini important per part del professor de què és el valor primari de cada forma. Si ara pensem en tots els temps verbals, doncs home, hi hauria d'haver una reflexió important per saber, que segurament ho sabem, però hi hauríem de treballar molt què vol dir el valor primari de les formes. Es defensa la lògica sempre, ja ho ha dit, les formes signifiquen i la forma va lligada a un significat. Quan nosaltres, tots ho hem fet, no?, donem llistes o això d'aquí que ve a ser com la gramàtica trenca closques, mira, correlaciona aquest temps verbal amb aquest i faràs una oració condicional, doncs ens allunyem una mica de la lògica, no?, perquè estem treballant només sobre la forma. I pot ser que ens oblidem de les llistes i dels trencaclosques. I a tots ens ha passat que a l'aula doncs els alumnes van produint i allò que produeixen moltes vegades no s'ajusta a això. Però si està dit des de la lògica, si el que volen dir és el que han dit realment, doncs ja ho dèiem que l'ús va per davant de la norma. El punt 4 no s'ha d'incloure lèxic nou en les activitats. Té a veure una miqueta amb el que dèiem amb el punt 1. En un exercici l'atenció de l'alumne sempre va cap a la unitat lèxica abans que cap als elements gramaticals i si a sobre aquest lèxic és desconegut doncs es desvia l'atenció cap allà i no ens interessa. Hem de fer explicacions rigoroses però que siguin enteses per als alumnes i no els hem de marejar ni confondre perquè a vegades doncs, donem explicacions diferents als elements gramaticals. No? Podríem pensar doncs, de quantes maneres hem explicat el subjecte, què és el subjecte. No? Segur que tots tindríem una definició. Aquest punt de l'opacitat és molt important. Què vol dir que una forma és opaca? Que una forma és opaca vol dir que l'alumne no sap veure quin significat té. No és evident. I aleshores el que hem de fer és realçar, manipular-lo, donar-li importància perquè acabin entenent què vol dir. Si jo penso en una poma, tothom li ve la imatge, no?, de la poma. En canvi, un pronom, una conjunció, una preposició, costa més veure el significat que el trobem normalment en el context. Aquí hi ha l'exemple típic
de la Lourdes Miquel, no? El meu país ens mengem molt, el pronom està realçat en vermell, en un cos de lletra més gran, i aquí el professor Salmen deia, ah, doncs no sabia que éreu caníbals. I aquesta correcció significativa de l'error. És a dir, quan estàs dient això, què vols dir? I tant que significa el pronom. El pronom té molt valor, perquè de ser-hi o no ser-hi ens canvia el significat de la frase. Aquí també és interessant comentar el valor que té la imatge, no? Per aquest tipus de gramàtica. La imatge integra molts elements, integra text, els dibuixos, i té molt poder, no? El punt C, les activitats han de tenir una finalitat i una contextualització clara amb mostres de llengua versemblants però no necessàriament autèntiques. No cal que agafem un àudio i que sigui exacte. No, no, a nosaltres ens interessa molt i molt manipular aquell exercici, que el nivell de llengua sigui adequat, que centrem en aquella forma que volem treballar i que els noms dels personatges també signifiquin, cognotin, que tot ajudi a la comprensió d'allò que estem treballant. Ell ha parlat de la funció representativa del llenguatge, per tant no insistiré. La gramàtica cognitiva treballa molt des de la idea d'això, no? Que tenim diferents maneres de representar un fet objectiu, no? Aquí hi ha un exercici fet per la Maria Badia del seminari, un exercici que treballa el contrast entre el perfet i el perifràstic. L'alumne ha de prendre decisions, ha de decidir com continua la frase. Aquí hi ha hagut l'explicació prèvia del valor d'aquests temps verbals i la selecció d'un temps o d'un altre és el que fa, doncs, que funcioni l'exercici o no, no? Això de la perspectiva que dèiem, tinc pocs caramels, no tinc gaires caramels, tinc uns quants caramels. El fet objectiu és el mateix, eh? Quatre caramels. Les activitats sempre han de poder demostrar, han de refermar, han de corroborar allò que tu acabes d'explicar. Aquí hi hauria una altra activitat en què el nom dels personatges connota, el Juli positiu, el David negatiu, hi ha la nevera, és el fet objectiu el que hi ha a la nevera, i quines oracions diu el Juli, quines el David. No? Doncs un utilitzaria no gaires i pocs, i l'altre se centraria, doncs, veure la visió positiva del que hi ha, no? Unes quantes Coca-Coles, etc. I l'últim punt, que és molt important, que és com es concep l'aula. L'aula és un espai d'aprenentatge cooperatiu. El professor el que fa és reflexionar amb l'alumne i es discuteix sobre què es vol dir amb el que s'està dient o sobre com podem dir el que volem dir. I l'error es treballa des de la correcció significativa i també s'han de valorar, doncs, evidentment, els encerts dels alumnes i considerar-lo una persona intel·ligent, que ja té el seu bagatge lingüístic i la seva experiència i que intenta trobar la lògica, que això és fonamental, la lògica comunicativa quan s'expressa. Gràcies.